Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. El Consorci per a la Gestió dels Residus Municipals de les Comarques de la Ribera d'Ebre, el Priorat i la Terra Alta ha posat en marxa la nova deixalleria comarcal de la Terra Alta, ubicada a Gandesa. Es tracta de l'última deixalleria comarcal que es posa en marxa a Catalunya. L'alcalde de Gandesa, Carles Luz, ha celebrat que finalment ja sigui una realitat. Desitjada en el sentit de que és un servei als ciutadans, de que això, en certa manera, repercutia a poder portar aquests residus que s'havien de tractar a la deixalleria i els ajuntaments gestionar-ho a través de les estacions de transferències, cosa que perjudicava i, en certa manera, encaria el que era el cost del servei. Per tant, aquesta deixalleria avui és un motiu de satisfacció. La veritat que estem contents de que sigui una realitat. La presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta, Neus Sant Romà, ha explicat que la instal·lació ha de poder agilitzar el moviment de voluminosos i fer-ne una gestió més àgil i eficient. Cada municipi gestionava la seva estació de transferències, hi havia moltíssimes queixes per part de tots els ajuntaments perquè no els veïns tenien la necessitat de deixar aquestes deixalleries. Depèn de l'Ajuntament, agafava, fer una gestió o fer una altra, però en definitiva era complex i al final, en col·laboració amb el Consorci, doncs ho anàvem gestionant. En temps de pandèmia tot això també s'ha complicat més, però bueno, finalment tenim un punt ara aquí, que és el punt de referència de la comarca, i esperem que tot això pugui treure tots aquests problemes i es pugui agilitzar ja tot aquest servei. I en la mateixa línia s'ha pronunciat la presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Carim. I el que hem fet avui, doncs, és ja posar fil a l'agulla per a que tot aquest tractament i aquest, tot aquest circuit, doncs, per fi, doncs, pugui ser una realitat i que de mica en mica la gestió dels residus, una cosa tan, tan complexa i complicada, doncs, sigui molt millorable en l'àmbit d'actuació d'aquest consorci. El director territorial d'Acció Climàtica, Jesús Gómez, ha posat de relleu la importància de valoritzar allò que arriba a les deixalleries per donar-li una segona vida útil i reduir els residus. Hem de començar també a canviar d'etapa, hem de començar a donar valorització a aquests productes provenients de les deixalleries i entenc que esta, el que estem avui inaugurant és una bona mostra de com ens volem implicar en afavorir aquesta capacitat de segregació, de separació de les deixalles per donar-li una major vida útil i sobretot també per a una disminució que és important.